Madre, quina por. Veig. 25 punts més. I cofre. Un cofre. En què se l'entorn? Activa'l tu també. Estic tibant. Ha mort. Tinc el cadàver, ajuda'm, que em tirarà. Corre, que em tira. Unai, unai. No, estic tibant. Vale, s'ha quedat aquí. Vaja. Què? Que pots editar el frame del vaixell? Una merda. Que sí. Una merda. Que sí, entra. Entra i a baix a l'esquerra et surt Edit Ship Frame. A baix a l'esquerra. Ara. Oh! Déu meu, nostre senyor. Però per què no em deixa? Waiting for server. Toma. 2 minuts. Hem de fer l'assembly. Ojo, Unai, ojo. Wow. Tu la veus? Vale, ara. Ara. No l'he fet. Faig una altra. Molt bé. S'ha comprat una càmera de fotos. No! Caic al forat! Puja, cap amunt. És que tenim l'arbre aquest aquí. Me cago en la putada, tio. Ja està. Puja! Continua traient arbre. Ah, espera't, que baixo. Que estàs no, enganxat. No baixis. Estàs super enganxat, Unai. O baixo o no surts. Ara molt ben aconseguides les físiques del vaixell mentre estàs a sobre, eh? En qualsevol altre joc ja haguéssim sortit disparats. O el vermell, eh? Sí. Ai, Dios. Ai, Dios. Sí, però... Mira, 216. Para. Uf. Ja podem fotre el camp d'aquí. Ai, puta merda. Vertical? Sí. Amb l'espai? Sí. Yo creo que se ha enganchado por el tronco ese del izquierdo. Parece que está enganchado de delante, ¿no? Sí, tío, es raro, pero no hay nada delante. Mare de Déu, que ahora sí. Ah, tío, joder, es que no tienes ni idea, ¿eh?
Estaba ahí, no le estaba dando gas, tío. Estaba solo moviendo el volante, ¿sabes? Una y tres velas. No. Pues ponlas, joder. Anem cagant hòsties? Sí. Que tengo una puerta corredera, tipo sauna. Es que no saben hacer puertas, tío. La sauna voladora, tío. Aparte que un cubo es lo mejor. Estic a baix. Mare de Déu! Corre! Corre, corre! ¿Qué coño es esto de Neverwinter? ¿Por qué no tengo la biblioteca de Neverwinter? ¡Ay, no! ¡Dios, no! ¡No! ¡No! ¡Pam! Bueno. Hagués pur ser pitjor. Bueno, pues... Aquí, 25. Com ens ataqui una roda nou, jo, és que em diu. No! Si no se'l pot tenir res més... Vaja, puja una mica. Em quedaria apuntant amb els dos canons, vale? Tu puges, robes tot el que puguis i després els hi rebentem. Espera, espera. Sí. Vale, em quedo apuntant. Guapo, Sorai. Ai, ai, ai. Uf, quin susto, joder. No et matis, collons. Una... Dios mío. Una... No fotis que el pots robar. No tenen res els... els d'això. Sí, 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 el puc agafar. No fotis. El puc pilotar? Ens desfem d'aquest i agafem aquest, o què? Desmuntem la nostra i fiquem tota en aquest. Sí, no? Saps? Merda, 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 merda! Què fots? No pot ser. No pot ser, noi, què t'ha passat? M'estàs veient, no? No. Que se'n va la nau, se'n va la merda. Sí, sí, jo estic a... Ha marxat la nau i jo m'he quedat allà. Agafa't a mi, doncs. No, no, estic buguejat. No fotis, tio. Se'n va la merda al barco, eh? No, no, m'he quedat aquí buguejat amb la rodeta de carregant. Joder, tio, ja teníem un barco nou, tio. Està tremolant la pantalla? Sí. Agafa't. Tempesta.